La portaveu i presidenta del Partit Popular de Torrent, Amparo Folgado, ha presentat davant la ciutadania la seva nova iniciativa, Despatx al carrer. En esta nova etapa, els populars volen seguir amb la seva atenció prioritària a la ciutadania, però en este cas visitaran tots els racons de la ciutat amb un improvisat despatx, on qualsevol ciutadà puga transmetre les seues inquietuds o consultar informació amb la líder popular. La intenció dels populars és traure este despatx periòdicament pels diferents barris de Torrent per a recaptar propostes i queixes dels veïns i veïnes i així traslladar-les al govern del PSOE i Ciudadanos. Soy Amparo Folgado, la portavoz del Grupo Municipal en el Ayuntamiento de Torrent. Hoy inauguramos una nueva iniciativa, una iniciativa que es llevar el despacho a la calle, el despacho para que sea el lugar donde cada ciudadano acuda, donde cada ciudadano pueda trasladarnos las quejas, las preocupaciones, las iniciativas. No tenemos la idea clara de estar a pie de calle, de estar junto al ciudadano, de acompañarlo. Amb esta iniciativa, el Partit Popular de Torrent segueix amb la seva idea d'un Torrent en positiu, on els veïns siguen l'eix central sobre el qual pivoten totes les polítiques municipals. El despatx al carrer se suma a una altra iniciativa que els populars van posar en marxa abans d'estiu, com és el Consell dels Barris, totes dues orientades a l'atenció als ciutadans sobre els seus problemes i realitats. El dinero de todos es para todos, pero el dinero hay que saber administrarlo. Y el Partido Popular y el Grupo Municipal y yo, que estoy representando al mismo, quiero dar la solución y el cambio para todos y cada uno de los torrentinos. Somos la única alternativa para el cambio. Me tenéis aquí, me podréis encontrar en cualquier plaza y en cualquier rincón de Torrent. Estoy para escucharos, atenderos y ser la parte de la solución del cambio. Tant el Consell dels Barris com el Despatx al carrer seran dues potents eines durant els mesos esdevenidors per a reforçar el lligam entre populars i la ciutadania de Torrent, de cara a la solució i reivindicació de problemàtiques que afecten al ciutadà. Esta seu estarà operativa abans de finals del mes d'octubre i se situarà en un cèntric carrer de la ciutat, en primera línia del dia a dia de Torrent i com un nou element al servei de tots els torrentins.